Hola, bona tarda altre cop. Avui començaré l'inversa. Hola, Nil. Hola, Guillem. Hola, Grau. Hola, Júlia. Us explicaré el conte Els pollets de la Dora. Una vegada hi havia... No, aquesta encara no, aquesta. Una vegada hi havia una gallina, aquí, que es deia Dora, i tenia 6 pollets. I els havia d'anar a donar menjar. I va sortir d'allà on els tenia, del niu, i se va anar a buscar menjar. Però res, va ser un moment, però és que quan va tornar, coi, havien desaparegut els 6 pollets groguets i belluguets. Ai, va dir la Dora, on t'han anat? Ui, els he anat a buscar ben ràpid. La Dora, allà a la granja, se'n va anar i primer va trobar la truja Martina. I li va dir: Truja Martina, has vist els meus pollets groguets, petitets i belluguets? I la Martina li va dir: no, que ja tinc jo prou feina amb els meus garrins, que els he de donar de mamar. Llavors la Dora, pobreta, tristoia, va veure com els garrins caminaven cap a la truja a mamar. I en el fons de tot, però, va veure un dels seus pollets. I va dir: visca! Visca, ja en tinc un, vine cap aquí, belluguet! Bueno, la Dora, una mica, no tan tristoia, en va trobar un, però clar, n'hi faltaven 5, n'hi faltaven. Se'n va anar a l'estany i va trobar a l'ànega Joana. I li pregunta: Joana, has vist els meus pollets groguets i belluguets? És que els he perdut i ara n'he trobat un, però em falten 5. I la Joana diu: no, que tinc prou feina per ensenyar a nedar en els meus ànecs petits. I clar, no he tingut temps de veure-ho. La Dora veu això, veu com els petits aneguets segueixen la seva mare, ella tristoia i tal, però veu, que hi ha un pollet dels seus aquí. Corre cap allà, ràpida, i agafa el seu pollet abans no caigui la bassa. I diu: que tu no saps nedar, no ets com els aneguets que saben nedar, tu no saps nedar, vine cap aquí. Bueno, no tan tristoia, ja en tenia 2. Segueix buscant i ara se'n va a l'estable dels cavalls. I hi ha l'euga Josefina. I diu: Josefina, que has vist els meus pollets petits, groguets i belluguets? Li diu: no, diu que tinc prou feina amb el meu poltre per ensenyar-lo a menjar palla. I la Dora veu això, tristoia, veu que l'euga li pot donar menjar al poltre i li falten els seus pollets, encara no els ha trobat, i amb aquestes que veu en el fons. Qui són aquests pollets que té aquí a la palla? I els va a buscar, i són 2. Diu: mira que bé, ara ja en tinc 4. Escolteu, és que els pollets no mengen palla. I els mira i veu que tenen gana, diu: ai, pobrets, els pollets
groguets i petitets, piu, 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 gadrincona, gadrincona, gadrincona. Bueno, se'n va fora del tancat i diu, a veure, diu, si trobo, i veu el pit roig a l'altre cantó d'una carretera. Diu, ai, si el meu pollet ha travessat la carretera, quina por. I li diuen al pit roig, Tomàs, li diu, escolta'm, Tomàs, has vist algun pollet meu? Tomàs diu, no, jo estic menjant cucs, ja no els he pas vist. I amb aquestes, que de cop, la Dora veu el seu pollet que està a punt de travessar la carretera. I se'n va corrents cap allà. I diu, escolta'm, no travessis la carretera, que és molt perillós, que si passen cotxes et poden atropellar. Llavors li explica a en Tomàs, el pit roig, i diu, mira, diu, ja en tinc 5, diu, i estic molt contenta, però me'n falta un. I el pit roig diu, tranquil·la, Dora, jo, volant, volant, te trobaré el que falta. Llavors continua per la granja i se'n va amb els xais, tampoc veu el que falta, se'n van amb les vaques, tampoc veu el que falta, a la caseta dels gossos tampoc veu el que falta, i, bueno, diu, va, els 5 que tinc. Bueno, esclar, fent piu-piu que tenien gana, perquè portaven molta estona que tenien gana. I bueno, i van al galliner. Tornen al galliner i diu, va, que us donaré de menjar, perquè aquí mira com criden. Piu, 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 gana, gana, gana. Se'n va al galliner, que ja i els havien posat tot de grans per menjar. I amb aquestes, que de cop, em veu l'últim, diu, la Dora diu que ve, diu, on eres? I el petit roig diu, tranquil, que jo l'he trobat a l'era i ara te'l acabo de portar. Oh, que bé, la Dora, gràcies, pit roig, ara sí que estic contenta, contoia, molt contenta, que ja tinc tots 6. I en Tomàs, el pit roig, li diu, me sap molt bé, diu, avui t'he pogut ajudar tu, demà, poder tu, me podràs ajudar a mi. I així és com acaba aquest conte, que la Dora ha tingut molta feina i al final ha tingut sort d'en Tomàs que l'ha ajudat. I aquest conte ja es fon aquí. Vinga, a veure si demà us n'explico un, poder una mica més de no tant, aquest poder com de nens més petits, un que no sigui tant de nens petits. Vinga, petons, que vagi bé.